Clar, una cosa és invertir els diners en sanitat, en educació, en llei de dependència, no n'hi haurien problemes, en pagar els farmacèutics, no n'hi haurien problemes, o en pagar les ajudes a la vivenda de determinades persones que estan 4 o 5 anys esperant-les i esperant-les així perquè no les han cobrat encara. Però què podien fer aquests diners per afrontar la crisi que estem patint actualment? Anem a fer una comparativa. Mireu, aquestes són dades de 2012. Les retallades que va aprovar la Generalitat en els seus pressupostos, degut a la crisi i tot això, tingueren un valor calculat de 1.057 milions d'euros, un estalvi de 1.057 milions d'euros. Les retallades de 2012 representaven aproximadament un 7,7% del pressupost. Hem vist quines són les conseqüències: privatitzacions, acomiadaments, reducció de prestacions en serveis públics, eliminació de prestacions, etc. 1.057 milions d'euros. Però atenció, és que en un any ens han llevat 5.575 milions d'euros, amb la qual cosa, multiplicant per 5, podem deduir fàcilment que sense aquest dèficit fiscal, sense aquest espoli que patim tots els anys, la ciutadania del País Valencià no haurien retallades. No faria falta fer retallades, encara que dubtem que faci falta fer retallades, en aquests diners no faria falta segur fer les retallades.